Aquest cap de setmana, l'Església del Sagrat Cor de Vistabella va acollir el concert de Maria del Mar Bonet i el músic de la Canonja, Dani Espasa. Hi van actuar en el marc del cicle Primavera Musical, que arriba enguany a la 6a edició i ho fa amb un total de 6 concerts. La meva ombra i mai